oficialment Milagros Llorenç Torra, i aquí a Tàrrega em diuen Miracle des que he arribat. Va néixer un poble de la Segarra que es diu Sedó, que és el municipi de Torrefeta, Florejacs, el dia 22 de maig de 1940. Perquè al tornar d'un voluntariat que vaig fer a Llatinoamèrica, els meus pares els vaig trobar que havien comprat aquest pis a Tàrrega perquè poguessin venir a viure ells i jo aquí a Tàrrega, pensant que seria més fàcil per la meva vida laboral trobar feina a Tàrrega que a Sedó. I gràcies a la mare, que valorava molt l'escola, això ho feia al sortir de l'escola a les 5 de la tarda, de 5 a 7 o 8, aquelles 2 hores anava a ajudar el pare al camp. O sigui que és una feina de pagesos, vaja, i el corral, el que convingués. Sempre que em deia la professió meva, la primera és pagesa. Doncs llavors en aquest capital, llavors la visió que tenia de servei era o metge o missioner, que eren les dues professions que s'entenia com més de donar-se. I la de missionera passava per fer-te monja, però jo no tenia clar de ser monja. I quan vaig entrar que hi havia una associació en què marxaven persones laiques com a servidores missioneres, m'hi vaig apuntar de seguida. Llavors ja tenia 22 anys. M'hi vaig apuntar, vaig fer el curs de Saragossa, vaig haver de fer el servei social al Castelló de la Mota, interna, perquè llavors les dones no podien sortir del país sense haver fet el servei social, com els homes no podien sortir sense haver fet el servei militar. Vaig fer el servei social a la Mota, Castelló de la Mota, que ha sigut una de les experiències més rares de la meva vida, perquè sortia de la Segarra amb què tothom érem igual, no hi havia categories, no teníem consciència de classe, perquè només n'hi havia una. I arribo a la Mota i unes noies de 20 anys i 25 no sabien fer-se el llit. Això a mi em trobo estranyíssim. Tota la setmana feien dieta per ser primers. I al cap de setmana sortien i anaven a menjar-se un tocinito no sé què, o sigui, un munt de grassa. I jo pensava, que aquestes noies que els passi? O sigui, jo tenia una lògica de la Segarra, allò no em quadrava per un món. Sortien, anaven a pujar al cavall, anaven a jugar al golf, fent coses d'una classe diferent de la que jo havia viscut. Però va ser interessant també. Total que havia de durar 3 mesos, però que em van veure tan aplicada, van dir, ui, en 2 mesos em van liquidar, em van donar el títol, i llavors vaig marxar cap a Amèrica ja al maig del 73. Vaig anar a Guatemala. A Guatemala. La primera etapa va ser de 5 anys. El compromís era per 5 anys llavors. Aquesta associació fèiem compromisos per 5 anys. I després dels 5 anys vaig venir aquí, vaig acabar el magisteri, que no el tenia acabat quan vaig marxar, i vaig fer el treball social. I llavors vaig tornar a marxar, altra vegada. Però quan vaig tornar a marxar va ser el 72 i vaig tornar al 74. Llavors va ser només 2 anys. Recordo una frase molt forta que ens va dir la professora: «Los votos no se cuentan, se pesan». Carai. O sigui, no eren igual tots. No. Sí, aquesta frase em va quedar gravada. Jo no tenia consciència llavors de que visquíem en una dictadura, però això sí que em va quedar clavat. I aquella gent que funcionaven raro, era raro allò. Les jefes menjaven a part, menjaven diferent, el dia que menjàvem nosaltres amb elles veies coses rares i jo pensava, què fan aquesta gent? És que tot era diferent del que jo havia vist fins aleshores i per mi un qüestionament sense parar, tot em feia pensar, per què? Com és això? Raro, raríssim. Com a treballadora social, sí. La primera feina que em van demanar va ser la d'avaluar una guarderia infantil que feia temps que funcionava i continuàvem donant beques i no sabien si aquelles beques estaven actualitzades o no. Llavors la primera feina que em van demanar va ser anar família per família a veure com estaven, si sabia continuar la beca o no, i van dir, miri, vostès ara ja no necessiten la beca, els hi traurem, passarà a una altra família. O sigui, aquesta va ser la primera feina. Déu-n'hi-do. Però no tinc mal record. No. Amb qui? La primera cosa, dic, amb les famílies dels nens amb minusvalia psíquica. Amb aquests van ser les primeres famílies que ens vam trobar, vam veure què podíem fer, vam veure que teníem bastants recursos a Tàrrega, des d'una mestra preparada amb pedagogia terapèutica fins a locals on s'hi podia instal·lar l'escola, subvencions, llavors teníem de l'ICAS. Després d'això vam començar també a fer aquí a Tàrrega, altres feines van ser els casals d'estiu, començar a fer activitats a l'estiu perquè els nens i nenes tinguessin un lloc, sobretot que es vergés l'esplai i la formació, que després això va agafar l'Ajuntament.
Després una altra cosa que vam ajudar des de Càritas és que va sortir a la Generalitat, es va començar a dir que els ajuntaments que tinguessin més de uns quants habitants podien demanar ajuda per contractar assistents socials. Llavors des de Càritas vam informar i ajudar a Targa, Cervera i Solsona perquè contractessin treball social a l'Ajuntament i tots tres ho van aprofitar. Com me'n recordo, després va començar els transeunts, que passaven els transeunts i me'ls enviaven a mi. I això era una feina molt dura perquè no hi havia solució. Amb uns 10 o 12 vam fer una prova d'atendre el que ells volien, des de donar els 5.000 pessetes amunt, recordo, i va marxar, jo necessitaria això, amb això començaria. I vam dir, bé, fem la prova. I vam donar 5.000 pessetes i d'aquí temps tornes a explicar-nos què has fet. I al cap de temps va tornar, tot arreglat i mudat, m'he posat mudat. No va fer res del que havia projectat. Bueno, una colla vam fer unes quantes proves i veure que no, res. Llavors vam dir, això no pot ser. Llavors vam canviar, vam començar a buscar mètodes que era, bueno, el que tu vulguis tu tens de guanyar, perquè tu ets una persona amb possibilitats. I llavors vam inventar que havia de treballar un dia o dos per guanyar-se l'estada, de dormir i de menjar. I això va ser començar l'Apa Som-hi, que va ser un nom trobat entre el Joan Prat de la Caixa i jo. Busquem un nom que et xoqui. I llavors, Apa Som-hi, era un nom de dir, vinga, animant-nos. Els transeunts, i que sigui així de servei estable, potser això. I a part les ajudes puntuals de les famílies, que suposava doncs entrevistes, i llavors una cosa que vaig incorporar, que a mi em semblava poder per controlar-me a mi mateixa, el que em deien ho escrivia i feia còpia per Càritas i per ells. Del 74 fins que em vaig jubilar, des que tenia 34 anys fins que vaig fer 65, però cada 7 anys feia un peron. Per fer? Per fer any sabàtic. El primer any, un dia jo estava a l'oficina de Càritas, era una aula del Col·legi del Carmel, una aula grandiosa. Jo estava a la finestra i va entrar per la porta una senyora i vaig pensar, què voldrà aquesta pesada? I vaig donar compte que pensava això. Dic, com la pots atendre bé amb aquest substrat de rebuig? I com va marxar ella va dir, fai un any sabàtic. I llavors vaig plantejar m'han dit, com pot ser que no, agafa't uns mesos? Dic, no, un any sabàtic, no, res. I per sort aquells dies va venir una missionera de l'Àfrica, la Maria Glòria Martí, que estava aquí, feia 2 anys aquí, 2 anys a l'Àfrica, per cuidar la seva mare, alternant-se amb la seva germana, i li van proposar de treballar a mitja jornada a Càritas. I ella feliç, i jo contenta perquè van trobar la solució, i vaig fer l'any sabàtic. Que per cert, recordo, tothom dia, però que tranquil·la tu, i que còmode, i que tothom negatiu, però al cap d'uns mesos, d'un temps, escolta, potser sí que es fas bé. O sigui que va canviar la versió amb molta gent. Va ser la primera treballadora social de tot el bisbat? Sí, sí, de tot el bisbat. La primera professional no hi havia ni comptable, tothom era voluntari perquè es treballava algú al bisbat, a tot el bisbat. I jo em vaig contractar, sí, o sigui, d'allò, vaig haver de fer pressió, Bueno. Perquè em pagaven així en diners sense contracte i com que em va sortir a altres llocs de treball que em pagaven 3 vegades més, vaig dir, si vol que em quedi aquí, t'he de ser un contracte, o sigui, si no marxo. No, a la meva professió érem 7, a Lleida van ser 7. I encara s'havia de fer una revàlida a Barcelona. A Lleida ho feia la Creu Roja durant els 3 anys i després havíem d'anar a Barcelona a fer una convalidació, diríem, dels estudis. I llavors vam anar totes 7 i recordo que vam aprovar totes, vam aprovar i vam celebrar anar al cine. Vam anar a veure El gran dictador, de Charles Chaplin. Bona pel·lícula. Sí, que Espanya estava prohibida, però fins a llavors, de veritat. I hasta a mi sempre m'ha costat d'explicar el que era, perquè com que ho fèiem tot, des d'informar, des d'omplir papers, des de promoure serveis, o sigui, era tot. I en canvi, quan estudiàvem ens diuen una professió científica, pensava, científica, Déu meu, com m'hi poden dir científica una cosa que està tan difusa, Perquè clar, si ciència en tenim que 2 i 2 fan 4 i que aquest gas amb aquest altre reacciona així, o bé, no sé, una cosa molt comprovada, i el nostre jo, per més que deia inglès científica, pensava, no ho sé pas. Bueno, una vegada sí que vaig haver de dir, retira aquestes paraules. Un que ara ja és mort, que sé que va fer una proposta a Càritas i va dir, aquestes solterones,
O sigui, sí, i em va tocar la fibra i dir, pots retirar això, sisplau? Sí, ho retiro. Quan vaig deixar de treballar a Càritas, em vaig proposar de Càritas de moment si necessitava una cosa que m'ho diguessin, però al principi fer el voluntariat amb una altra associació. Llavors vaig anar a la d'Alzheimer, la d'això, i que hi vaig entrar abans d'acabar de treballar, em sembla, amb aquella. Però m'hi vaig dedicar bastant. Però al cap d'uns anys, de l'associació, la que va iniciar l'associació Salut Mental, és una noia, una senyora de Cervera que em coneixia i em va dir si ens poguessis ajudar, i llavors vaig deixar una associació i vaig entrar en aquesta. Sí. I que jo penso que no és un mèrit, és una necessitat, entens? O sigui, sentir-nos útils, em sembla que això és bàsic als humans, no? Si no et sents útil, la teva autoestima va pels suelos. Per tant, el més sentir-te útil és fer un servei, i jo ho puc fer perquè estic bé de salut, estic en condicions que puc fer, doncs ho disfruto. Al ser de pagesa també vaig fer un parell de mesos o 3 de mestre al poble, que no tenia magisteri, però va marxar la mestra i em van demanar que fes de mestre. Jo em va marcar bastant, perquè al poble em vaig sentir molt estimada, als pobles petits, però em vaig sentir estimada, valorada, i clar, això et fa sentir bé. I després a Amèrica, aquests 7 anys a Amèrica, això em va marcar moltíssim, moltíssim. Més que un projecte és una vida, perquè dones compte d'aquest món desigual, injust, que a mi em toca les fibres, i això sí que m'ha marcat sempre. Llavors això potser per més que no em desclassés, jo continuo sent la pageseta de sedó, vigilant de no agafar costums de luxe, perquè penso que el que no puc, o sigui, jo no puc tenir el que no pot tenir tothom. Si jo agafo més del que em toca, algú altre quedarà menys. Això em fa marcar una línia. L'Amèrica és el que més, Després aquí m'ha marcat, no sé, suposo, la família també marca moltíssim. Algunes persones de la meva edat també m'ha marcat. El senyor Josep també va ser una persona molt important, perquè tenia molt criteri, sabia escoltar una cosa que això a mi em meravellava, perquè de vegades escoltava una roqueria i en comptes de dir, a veure, torna-ho a dir. I allò que semblava una roqueria acabava sent una cosa amb sentit. O sigui, escoltar és una de les qualitats que jo li valorava molt amb el senyor Josep. Com fer costat al qui vol sortir-se d'una situació que la veu confusa i amb algú al seu costat que va ajudant-lo a aclarir, però no amb l'aspecte psicològic, sinó social. O sigui, recursos socials, traves socials, però em sembla que podria dir, ho estic inventant ara, però recordant les persones nacionals, fer costat al qui vol aconseguir una cosa que socialment hi té dret, o que és justa, i que socialment hi ha traves, doncs fer costat perquè això no hi sigui. Però la feina suposo que no ha canviat perquè les circumstàncies no acaben de canviar. Canvien les lleis, fem les lleis molt maques, però després a l'hora d'aplicar-les costa una mica, perquè els recursos són escassos, continuem sent campi qui en pueda, el qui és fort continua podent enfortir més i el qui és fluix no troba la manera d'entrar-hi. Aquella frase que diuen, no es té de donar la canya, es té d'ensenyar a pescar. Dic, si dones la canya, ensenyes a pescar, però tots els rius estan vedats, no vols que pesqui. Jo Targa la valoro molt perquè té molta vida, o sigui, jo treballant en aquestes associacions, vols fer una activitat i has de veure si cap, perquè n'hi ha 50 el mateix dia. Bueno, 50 és dia exagerat, però costa molt perquè al berenar de Mans Unides, al setembre, octubre, com puguem, però està tot desocupat, que si teatres, que si sortides, que si campanyes, que si caminades, us dic, hi ha moltes coses. És una ciutat molt viva, molt. La gent s'agrupa, hi ha dos o tres que tenen un problema, s'ajunten i fan una associació. No totes siguen endavant, sabia que no totes, però és que n'hi ha més de 100, em sembla, que funcionen, no tantes, però amb nom d'associació, un centenar. Això és molta vida per una ciutat com Targa, No sé, potser sí. Una vegada parlant amb la meva germana dia, és més difícil ser home que ser dona, perquè els homes sempre han de lluitar per ser els primers, sempre han de lluitar per marcar territori. I les dones també són marcadors de territori, però poder menys, poder ens conformem més a dir el que puga i no cal ser la primera. I ella em va dir, poder sí, estàvem parlant un dia de filosofia d'aquestes, i diu, poder sí, perquè no hem de competir tant. Almenys jo ho vaig sentir així, per cultura, no sé si biològicament, hi ha els altres mamífers, sí que el mascle és el que marca territori, no?
però no ho sé si els humans hem de conservar totes les coses dels mamífers, poder podem evolucionar una miqueta. En primària. Sí. Continues tenint reptes per fer? Cada any en tinc un. L'any passat era ser humil, perquè em costa, soc una mica cregudeta. Com que les coses em van bé, doncs de tant en tant allò, i ser humil fins que vaig, ai, Déu meu, els sentiments meus, interiors meus, són tan primaris que dic, ui, ja tens matèria per ser humil. No cal que busqui res més. I aquest any tinc el repte, sí, els reptes socials no, el que surti. O sigui, responc a el que em demanen, si puc, a la primera cosa que em demanen dic que sí, a la segona que em demanen pel mateix temps dic no, ja està ocupat. I això ja està, no tinc ni de prioritzar perquè no és res important, tot és tranquil. I el repte d'aquest any és saber escoltar, amb paciència i compassió, o sigui, comprenent a l'altre. A veure si aconsegueixo.